perquè hi ha hagut una pujada de consciència, com jo crec que no hi ha hagut en aquest país des de la transició, de la necessitat de tornar a comprometre'ns per la llibertat. O sigui, de tornar a treballar pacíficament, democràticament per la llibertat, amb el mateix èxit que en el moment de la transició, que insisteixo, va ser la convicció de la gent el que va portar la democràcia més enllà. I ara ha de ser la convicció de la gent el que porti la llibertat més enllà en el sentit dels drets nacionals de Catalunya. Per què? Perquè si no, aquesta Espanya homogènia, centralitzada, xucladora, que a més mana més que nosaltres, ens acabarà xuclant l'ànima, ens acabarà xuclant l'energia, ens acabarà desfent el país, que a poc es va diluint. I no és això el que volem, ni és això el que volem deixar als nostres fills i als nostres nets. Per tant, acabo ja, és a dir, em sembla que tenim tots els arguments per voler ser lliures i tenim tota l'emoció de saber que som continuadors d'un país que ha aguantat 1000 anys d'història, habitualment amb el destí i l'atzar en contra. És a dir, si hi ha un país castigat per la història, sé que hi ha països que han patit molt, però Catalunya també és dels països que ha patit molt. I malgrat tot som aquí parlant de Catalunya i jo venim de Buenos Aires parlant de Catalunya. Per tant, és un país que es mereix una sort millor. I ara som en el moment en què pacíficament i democràticament podem tenir aquesta sort. Llavors, què li dic jo a la gent quan vaig per pobles, viles i ciutats predicant com avui? Els dic una cosa: torneu-vos a juntar, torneu-vos a organitzar, treballeu, discutiu, sigueu crítics, debateu i sobretot no deixeu de somiar. Si somiem somnis grans, serem lliures. Moltes gràcies.